Una faena que toca, que entrenamos todos y mira, me ha tocado a mí ir a buscarla y como si hubiera ido Quique, que es el que me ha ido a buscar este año. Lo mismo daba porque el objetivo era un punto y mira, queríamos ganar para celebrar la liga ya, pero mira, tenemos el ascenso y la semana que viene iremos a por la liga, que es lo que nos queda ya. Los entrenos que hemos hecho desde agosto hasta aquí y el ir en la segunda jugada que nos faltaba últimamente y el darlo todo por el compañero de al lado. Ya está, si el más graso somos uno y el que mete los goles es el de menos. Ascender, ya lo tenemos y ahora en la liga, que era ya para dejarle el lazo bien atado. Lástima el empate. Lástima el empate al final, pero bueno, ya las fuerzas fallaban y tenemos por lo menos el ascenso. Son 14 años ya lo que hacía que el Magrán no conseguía un ascenso de este tipo, así a nivel deportivo, y la verdad es que ya teníamos ganas de volver a resurgir el nombre del Magrán como donde merece, vaya. Más que centenario, sí, ya prácticamente hace 110 años que el Magrán se fundó. Y bueno, yo por ejemplo, que soy de aquí de la casa, he estado siempre en el fútbol base. No tuve la suerte de poder debutar con el primer equipo hasta este año, que ha sido el primero, y la verdad es que para mí es muy especial estar aquí en mi casa y conseguir esto, muy, muy especial. Así es, aquí que lo tenemos todo, tenemos una infraestructura que son ideales, tenemos el apoyo del pueblo que hoy se ha visto y lo tenemos todo, ya era hora que resurgiera, sí. En un principio subía uno únicamente y al final suben los dos directos y la verdad es que la jugada nos ha salido bien, porque ahora pase lo que pase en estos dos últimos partidos ya somos de tercera. Sobre todo hemos trabajado mucho, hemos conseguido hacer una familia en un año que ha sido nuevo en todo, nuevo entrenador, nueva junta directiva, los jugadores, nos conocíamos todos de por aquí por la zona, como tú decías, de Palafox, Tordera, somos de Blanes, somos todos de por aquí y nos conocíamos del mundo futbolístico, pero no habíamos coincidido nunca en un equipo. Y cuando ha sido todo nuevo, hemos conseguido hacer una familia y ha sido muy bonito, muy bonito. Sí, la verdad es que nos ha quedado ese saborcito, esperábamos ascender con la victoria, pero bueno, que está muy bien, el punto nos valía y lo que decía Víctor, a última hora ya nos han fallado un poquito las fuerzas, ya íbamos renqueantes y bueno, pues nos han marcado, pero bueno, el punto nos vale, somos de tercera y ya está. Pues era Luis. Era un objectiu primordial des que van començar el primer dia el 18 d'agost del 2014 i era l'objectiu. Malgrat pues, porta molts anys aquí a Quarta Catalana, patint, i bueno, i ho hem aconseguit. Ho hem treballat moltíssim aquest any i al final pues, la recompensa pues, de la bona feina que s'ha fet, no només dels jugadors ni del cos tècnic, sinó també de la Junta, que ha portat moltíssim i sempre ha estat al costat nostre. Sí, sí, hem tingut a fer una selecció perquè hem ajuntat el que era Olímpic Malgrat i el Club Deportiu Malgrat i es va tindre que fer una selecció, buscar gent també del poble que havia deixat el futbol i bueno, vam començar amb 35 jugadors, es va tindre que seleccionar, vam agafar 25 jugadors i bueno, i aquí estem. Hem arribat pues, aquí a casa pues, disfrutant de la nostra afició i bueno, i l'objectiu marcat i ara pues, res, la setmana que ve a jugar-nos a la Lliga amb la penya barcelonista i a seguir endavant. No, més fàcil no, però a l'escollir-me a mi com a entrenador jo he estat tota la vida, 18 anys, jugant a Girona. Barcelona no coneixia la Lliga, llavors com que teníem l'opció d'escollir un lloc o un altre, no és perquè sigui ni fàcil ni més difícil, no? Simplement perquè jo estic molt adaptat a Girona, vale? Tota la meva idea he jugat a Girona i llavors pues, bueno, volia anar a jugar aquesta Lliga a Girona i el desfer-se a l'Olímpic i ajuntar-ho amb el Malgrat pues, vam decidir d'agafar la Lliga de Girona. Tenim aquí, bueno, també tenim a Blanes, Palafox i Tordera, estan en un gran nivell. Bueno, intentarem seguir-los, a veure si som capaços de seguir
aquesta línia marcada per aquests equips al voltant de Malgrat. I bueno, l'objectiu de l'any que ve, pues, és això, és mantenir-se sobretot a tercera, vale? Fer una temporada maca, buscant un equip més competitiu, el nostre, i, bueno, i somiar és gratis, pues, intentarem somiar. Bueno, portem molts anys a l'última categoria i bueno, em sembla que l'última vegada que vam estar, que era la tercera regional, la segona regional, va fa 14 anys. Bueno, un projecte nou l'hem agafat aquest any, ja veus que som un grup molt jove de junta i bueno, aquest any hem començat al juliol, vam començar la junta nova i amb aquest equip, amb aquest cos tècnic que vam voler apostar forts per ells i bueno, també és veritat que això va ser un... Abans hi havia dos equips aquí a Malgrat, bueno, tres, era la Verdi Blanca, que també jugava, era una penya, el Malgrat i l'Olímpic Malgrat. Bueno, fa dos anys van fer la fusió de la Verdi Blanca amb Malgrat, gràcies a Manolo de la Verdi Blanca i al seu fill, en Manolín. L'any passat havien dos amateurs aquí a Malgrat, l'Olímpic Malgrat i el Malgrat, cadascú en una lliga diferent, i aquest any vam optar amb l'Esteve i la seva junta de l'Olímpic, que el normal seria fer un equip i intentar competir. Vale? O sigui, l'objectiu aquest any era competir, poder estar entre els cinc primers i competir. Això ha sigut, com bé dius, un somni, un regal i bueno, molt contents d'haver aconseguit això en només 8 mesos de junta i la veritat que estem molt contents. Simplement perquè l'Olímpic estava jugant a la part de Girona, nosaltres vam començar l'any passat perquè el Malgrat, el primer equip, portava dos anys sense competir, no hi havia primer equip. Vam començar l'any passat a competir a Mataró, bueno, la zona del Maresme, i quan vam dir d'ajuntar, doncs vam parlar entre la junta de l'Olímpic i del Malgrat i el cos tècnic nou que va venir i vam decidir jugar a la part de Girona. Bueno, suposo que també ja ens agrada una miqueta més el futbol de qualitat que hi ha. Potser hi ha gent que diu que la quarta catalana, la part del Maresme, és més dura, més físic i tal, i a la part de Girona el futbol és diferent. Jo he portat i vam decidir més que res perquè tenien la plaça de l'Olímpic i la vam agafar, la vam aprofitar. Hi ha jugadors de 20, 22 anys, 23, més veteranos en Calle, per exemple, que té 32 anys, en Manolín, que té 27, que fa temps que no jugaven a futbol i aquest any han volgut apostar pel club, per l'equip, i bueno, són nanos de 27, 32 anys i feia doncs, que quan ells eren juvenils, el Malgrat era jugar a tercera regional, o sigui que, bueno, molt contents per ells perquè han pogut fer una família, han fet un molt bon grup. Felicitar el cos tècnic, que la veritat que sense ells això no hagués sigut possible, i felicitar també a l'Olímpic, que sense ells tampoc poder, o sigui, ha sigut una suma de molta gent que ha donat un fruit molt bo per al poble. Volem treballar, vam entrar amb una idea de club, tenim una idea de club, anar mica en mica, també estem ajudant amb l'Olímpic, amb l'escola, anar creixent, ara l'any que ve tercera catalana, intentar assegurar la tercera catalana i ja veurem, però treballar, és que hem de treballar, és molt difícil. Fa 7 mesos que estem a la junta, nosaltres no sabíem com funcionava un club, la veritat. Sí que havíem estat en altres clubs, però mai de directius, i la veritat que ser directiu en un club de quarta catalana, de tercera, de segona, de primera, això tothom ho sap que és molt difícil, s'ha de lluitar molt, els calés tot costa molt i bueno, molta dedicació. On estarem d'aquí a 5 anys? O sigui, ja me'n conformo amb estar a tercera catalana, amb un equip que jugui a futbol, que estigui aquí, que la gent vulgui venir a veure el Malgrat i amb això ja me conformo. Si podem somiar i volem somiar i mai diré que no vull més, però hem de tocar a peus terra, som molt humils, un club de 110 anys que complim aquest juliol i bueno, a veure on arribem.